L'Organització Mundial de la Salut situa l'alcoholisme com un dels problemes més importants de salut de la societat europea. A la societat espanyola, el 90% de la població beu alcohol de manera normalment. I d'aquest 90%, el 40% normalment beu alcohol en un patró que els fica en risc de sofrir un problema o un trastorn d'ús d'alcohol. Els trastorns d'ús d'alcohol es caracteritzen per beure alcohol d'una forma compulsiva, és a dir, que el pacient no pot elegir si vol parar o no vol parar de consumir alcohol. A més, en aquests trastorns, el pacient fica a l'alcohol com a primer objectiu de la seva activitat normal. En aquests pacients, a més, l'alcohol és tan important que altres activitats diàries es resten d'importància i és més important aconseguir l'alcohol que, per exemple, menjar o la interacció sociosexual normal d'una activitat normal d'una persona. Quan ja s'ha instaurat l'alcoholisme, encara que el pacient es rehabilite, és de veres que un dels problemes més importants és precisament la recaiguda en l'alcoholisme. Una vegada el pacient ja és abstemi, pot durar molts anys i molts mesos sense beure, però moltes vegades, i en una incidència molt elevada, els pacients tornen a beure i recauen. Avui en dia, encara que n'hi ha molta investigació i tenim algunes eines terapèutiques, la farmacologia que existeix per evitar les recaigudes no té una bona eficàcia. I per tant, tots els grups d'investigació de l'alcoholisme basen les seues investigacions en dos objectius. Un, conèixer millor com l'alcohol activa el cervell i un altre, que és dissenyar noves estratègies terapèutiques. Al nostre grup hem investigat el salsolinol, que és la molècula de la que parlarem en aquesta presentació. El salsolinol és una molècula que apareix en el cervell després de beure alcohol i que probablement siga clau en el desenvolupament de l'alcoholisme. A més, ens dona la possibilitat de dissenyar noves estratègies terapèutiques. L'alcohol és una molècula molt xicoteta, que té unes característiques fisicoquímiques que fan que no estiga clar com l'alcohol és capaç d'activar uns centres del cervell que s'anomenen els centres de la recompensa i del reforç. Aquests centres de la recompensa i del reforç estan formats per un sistema que s'anomena el sistema mesocorticolímbic dopaminèrgic. En aquest sistema, les neurones dopaminèrgiques alliberen dopamina quan es provoca un estímul que anomenem reforç. Aquests estímuls de reforç són estímuls que normalment són importants per a la supervivència de l'espècie, com per exemple el menjar o el sexe. En aquestes situacions s'allibera dopamina i el nostre cervell el reconeix a aquesta situació com important per a la supervivència i a partir d'ahí aprenem totes les conductes que ens han portat a aconseguir aquesta situació o aquesta substància i reforcem que es repiten i es repiten. Les drogues d'abús, com per exemple l'alcohol, fan exactament el mateix. Alliberen dopamina a nivells molt grans i marquen a l'individu que aquesta substància és important, a vegades molt més important que, per exemple, el menjar. Doncs bé, l'alcohol, per les seues característiques, no té un mecanisme, o no se sap encara, exactament com activa les neurones de dopamina, com per exemple no passa en el cas de la cocaïna o de les metamfetamines o dels opiacis, on aquestes substàncies s'uneixen a alguns receptors i provoquen l'alliberament de la dopamina. Aquest mecanisme no es troba clar en l'alcohol. Com vos deia, l'alcohol té unes característiques fisicoquímiques molt especials i per això és capaç d'atravessar ràpidament les barreres del nostre organisme i quan el beguem a l'estómac o als intestins s'absorbeix molt ràpidament i apareixen nivells d'alcohol en sang molt ràpidament, que es distribueixen per tot el cos i arriben fins al cervell.
Com que l'alcohol és un tòxic i provoca efectes tòxics en els teixits dels nostres òrgans, el nostre cos ha dissenyat uns mecanismes de defensa, és a dir, que tenim un metabolisme i un sistema d'eliminació de l'alcohol. I per tant, l'alcohol, quan arriba tant al cervell o al fetge, se metabolitza per ajuda d'uns enzims a acetaldehid. L'acetaldehid, posteriorment, també es metabolitza a acetat. Però l'acetaldehid és una molècula que és molt reactiva i quan es troba en un ambient on té dopamina, precisament en el sistema mesolímbic dopaminèrgic que hem parlat de reforç, es condensa en la dopamina i formaria el salsolinol. Aquesta molècula té una característica molt important. Precisament el que li passa és que la seva estructura es pareix moltíssim a l'estructura dels opioids i per tant pot unir-se als receptors dels opioids i fer el mateix mecanisme per alliberar dopamina. És a dir, que en aquesta hipòtesi el salsolinol que s'ha format de l'acetaldehid que prové del metabolisme de l'alcohol en conjunció amb la dopamina seria capaç d'activar les neurones de dopamina i alliberar dopamina, marcant l'alcohol com un reforç i donant explicació a com l'alcohol pot activar les neurones del sistema dopaminèrgic. Precisament, aquesta situació ens dona la possibilitat de dissenyar una nova estratègia terapèutica. Aquesta nova estratègia terapèutica es basa precisament en evitar la formació del salsolinol i per això tenim un fàrmac que s'anomena D-penicil·lamina, que s'utilitza, per exemple, en el tractament de l'enfermetat de Wilson, que és capaç de reaccionar en l'acetaldehid i segrestar-ho, de manera que al segrestar-ho no tindríem la possibilitat de formar el salsolinol i per tant no tindríem la possibilitat de que s'activara aquestes neurones de dopamina i s'anul·laria tot el procés de reforç. Aquesta estratègia s'ha validat en el nostre laboratori amb ajuda de models preclínics, és a dir, de rates de laboratori, que en models de recaiguda han mostrat que si administràvem D-penicil·lamina, aquestes rates no recaïen. Encara que els nostres estudis han mostrat l'efectivitat de la D-penicil·lamina a les rates de laboratori, traslladar aquesta nova estratègia terapèutica als humans és prou dificultosa i necessitarem fer molta més investigació. A més, en els pacients humans n'hi ha diverses característiques, cada pacient és diferent, i diversos factors que poden ser claus per evitar la recaiguda en els pacients.